El comitè del Premi Llibreter 2020 de la categoria Literatura Infantil i Juvenil Català, format per Meritxell Utzet, de la llibreria La Cinta de Terrassa, Nadeix Marqueto, de la llibreria Jaimes de Barcelona, Roser Zúñiga, de la llibreria Abacus, de Cornellà, Neus Sala, de la llibreria Gallissà, de Lloret de Mar, també la Lídia Humaró, de la llibreria La Gralla, de Granollers, i Irene Tortós Sala, de la llibreria L'Altell, de Banyoles, com a comissionada sense vot, va escollir aquestes 3 obres finalistes per optar al Premi Llibreter de Literatura Infantil i Juvenil Català. Són aquestes: Mariner de terra endins, de Laia de Ahumada, editat per Aquiara Books. També La reina de Gizeh, de Maria Carme Roca, editat per Viena Edicions, i Dunes, diari d'un altre estiu, de Muriel Villanueva, editat per Babulinka Books. D'acord amb les bases del Premi Llibreter, aquestes obres han estat sotmeses a votació de les llibreries agremiades, resultant-ne guanyadora per major nombre de vots Dunes, diari d'un altre estiu, de Muriel Villanueva, editat per Babulinka Books, perquè la Duna torna un altre estiu per enganxar-te amb un nou diari ple d'aventura, amistat, amor i valentia, i a la vegada per també donar consciència de l'ecologia i del boom immobiliari.